elèctrica de los buques. L'informe que avui s'ha presentat a experts i científics estudia els efectes del canvi climàtic en les infraestructures portuàries en base a un escenari de 20 centímetres de pujada del nivell de la mar per al 2050 i fins a un metre per al 2100. Per exemple, els molls que estan a una cota de mig metre, 60 centímetres o fins a un metre, doncs tots aquests quedaran inundats i s'hauran de recréixer. Els molls d'embarcacions deportives, la majoria, s'hauran de recréixer o canviar per pantalans flotants. I això, sobretot de cara a l'any 2100, serà l'impacte més fort i tots els ports, en major o menor mesura, serà el que més patiran l'any 2100. Les línies roses i cels mostren les parts inundables o no operatives al port de Palma el 2050 i el 2100. A Eivissa, mitjan segle XXI, hi ha poca afectació, però aquesta augmenta molt el 2100. El port Itxol és el que haurà de menester una intervenció més important. També s'ha estudiat la Savina, Maó, Alcudia i Es Molinar. El 2030 és la data límit per començar a intervenir-hi. Els enginyers de la Universitat Politècnica de Catalunya recomanen construir per les previsions pitjors. És molt car recréixer el dic o el moll 40 centímetres cada 5 anys, cada 10 anys. Val més la pena, potser el preu per preu, sabates grosses, fem una obra una mica més important i surt molt més a compte. A més, per reduir les emissions de gasos contaminants, l'autoritat portuària invertirà 90 milions d'euros a l'electrificació dels molls. L'any 2024, tots els seus ports permetran als ferris connectar-se i aturar motors. Abans de 2030, l'electrificació ha d'arribar al 90% de vaixells, inclosos creuers. Mierda, o sea, es...